És que és una experiència única. La tranquil·litat, la pau, estar soles amb la natura, és la brisa de la mar, és anar amb la barca, sortir a proa i sentir el vent. No sé, crec que és algo que tots hauríem de sentir alguna volta en les nostres vides. Soc Paco Gràcia, soc del Campello, de la província d'Alacant. Vaig estudiar la diplomatura de disseny gràfic. Mentrestant, venia peix a la llotja del Campello, ja que la meva família es dedicava a la mar. Acabé la carrera i com a projecte final volia fer algo que de veritat servira. Vaig crear un projecte amb el qual proposar un canvi al sector pesquer. Aleshores, oferim això, connectar la mar amb la societat a través d'experiències turístiques sostenibles, que la gent pugui embarcar-se, sortir per la nit, desdejunar, veure la feina del pescador a la mar i tot el que està relacionat amb la cultura de les seves vides. Vist des d'un pescador és rutina, és dia a dia, és esforç, és sacrifici. La gent el que sent és això, no? És aquesta desconnexió, és vincul personal, són experiències molt humanes. Penyíscola té un caràcter mariner molt arraigat al poble. Ha sigut un sector que sempre ha estat soles, desvinculat de lo que passava a terra. Els jovens hem anat desvinculant-nos del sector. El que pretenem és ficar en valor la imatge social del pescador perquè és que és la nostra essència, és el que som així als pobles de la mar. El que passa que ens hem oblidat.